L'Ajuntament de Barcelona sempre s'ha dit d'ella que ha estat una institució sanejada, solvent. Continua ara mateix amb la mateixa solvència que quan vostès van arribar a l'alcaldia? Continua sent, segons totes les agències de rating, una de les institucions més solvents de tot l'Estat. I això es pot garantir que passarà el mateix en els propers mesos? Absolutament, absolutament, absolutament. No només serà la ciutat més solvent, sinó que continuarem mantenint el que havíem mantingut fins ara. Fins fa dos dies havíem dit que érem la ciutat de l'Estat que més inversió social havia fet, i això continuarà sent així, i serà el gran llegat, crec, d'aquest mandat, no? Poder mostrar-li a la ciutadania que es podia fer una gestió eficaç, que es podia fer una gestió protegint la solvència dels comptes públics, equilibrant comptes, i que alhora es podia fer més redistributiu, no? Prioritzant les necessitats, sobretot, de la gent que més ho necessitava. Quadren els números perquè alguns grups de l'oposició, com el PSC, per exemple, diu que alguns ingressos han baixat un 13% i que, en canvi, la despesa ha pujat un 10%. Vostè també admetia preocupació davant d'aquesta quadratura dels comptes municipals. A veure, nosaltres és que hem arribat a l'Ajuntament, o sigui, portem 3 anys ja d'exercicis, el que hem fet sempre és créixer en inversió social. Si comparem, diguem, la situació que ens vam trobar amb el govern Trias, cada any hem crescut en inversió social i encara creixerem, diguem-ne, aquest 2018. I al final de mandat haurem invertit 850 milions més que durant el mandat del Xavier Trias. No? Aquesta és la realitat que tenim i la que tindrem. Què és el que ha passat? El que ha passat és que, tot i que l'economia va bé, hi ha un impost, que és un impost força volàtil, que és l'impost de plusvàlues. I aquest impost és un impost que puja, que baixa, llavors no, hi havia una previsió de creixement, diguem-ne, d'aquest impost, i ara està experimentant una certa baixada, i això ens obliga, doncs, a tenir una certa prudència. Però ja dic, el 2018 encara creixem, i el 2019 les previsions que tenim és que es mantindrem més o menys en els mateixos números. Per tant, la xifra global serà una xifra de creixement constant, diguem-ne, de la inversió social al llarg del mandat, i d'uns 850 milions d'euros més que el mandat Trias. Per tant, els ingressos no han baixat? Només ha baixat els ingressos per plusvàlues? El que ha caigut és la plusvàlua, no ha caigut l'IBI, no han caigut molts altres ingressos, hem tingut aquesta davallada de plusvàlues, després les transferències que fan l'Estat, diguem-ne, tampoc han crescut. Quan l'economia està creixent a un 2,5%, les transferències de l'Estat no han crescut, i això, diguem-ne, és un dèficit important. I sobretot també s'ha de dir que nosaltres hem mantingut un creixement constant de la inversió social fent de Generalitat i d'Estat alhora. Perquè ho hem fet pràcticament sols com a Ajuntament. Passa que això als altres alcaldes també els hi havia passat, no? No sempre. Xavier Trias també deia que l'Ajuntament li devia, ai, que la Generalitat li devia diners a l'Ajuntament. Sí, però no sempre. Diguem-ne, d'altres mandats han tingut, o a Madrid, no? O de l'altre costat de Sant Jaume, han tingut governs afins o governs que han intentat portar determinades polítiques. Nosaltres pràcticament hem hagut d'actuar sols. Pensem que la Generalitat hauria d'invertir 7 vegades més del que ja fa en matèria d'habitatge. I això fa només l'Ajuntament de Barcelona. L'Estat, Madrid, té un dèficit en matèria de transport públic que és enorme. Per tant, nosaltres hem anat creixent, tot i tenir un dèficit enorme per part de la Generalitat i per part de l'Estat. Si això canvia, segurament podrem créixer tot el que ens esperàvem. Ara, si això no canvia, evidentment, la tendència és que, com un impost, que és el de plusvàlues, pot ser baixa relativament, doncs no creixerem tot el que nosaltres voldríem. Però, per tant, els números quadren? Perquè si quadren, o si aquesta situació és així, no caldrà reprogramar res, llavors? No, perquè si efectivament hi ha una caiguda de l'impost de plusvàlua, ara estem veient que l'impost de plusvàlua està baixant. No? Està baixant d'una forma, diguem-ne, relativament moderada. En un moment, quan vas fer els fets d'octubre, per exemple, va tenir una caiguda important, després va tornar a créixer... Que és aquest informe que va utilitzar el PSC, que vostès diuen que que està desfasat, i en què les plusvàlues es va calcular que caurien un 40% aproximadament. Bueno, és a dir, són documents que fan els gerents de l'Ajuntament. Jo, fins i tot, aquest document a mi no m'havia arribat, i quan m'arriba, evidentment, políticament, és un dels tants informes que hi ha. Aquest informe contemplava un escenari, diguem-ne, força pessimista, en el que no estem ara, però que teníem l'obligació de preveure, i ara en els càlculs que estem és que en l'impost de plusvàlues pot baixar una mica. Pot baixar una mica, i per tant estem sent una mica prudents. Nosaltres havíem fet una previsió de que tot continuaria creixent, i ara estem dient siguem prudents. Ja veurem què passa el 2019, perquè el pressupost del 2019 encara no existeix. De moment, el 2018 tot es continua fent, i el 2018 continuem creixent en matèria d'inversió social. I el 2019 calculem que podem estar més o menys en aquesta mateixa xifra, o es podria baixar una miqueta si l'impost de plusvàlues no creix, i repeteixo,
si l'Estat central no compensa aquestes caigudes, perquè les pot compensar, de fet, la ministra Batet ja ha convocat a l'alcaldessa de Barcelona i l'alcaldessa de Madrid, si ens paguen el que ens deuen, doncs segurament podem créixer tot el que nosaltres ens esperàvem. Si això no passés, és a dir, si la Generalitat, per exemple, no ens paga els 41 milions d'euros que ens deu en matèria d'escoles bressol, doncs, evidentment, no podrà continuar creixent la inversió social tot el que voldríem. Es frenaria una mica, però el resultat global sempre seria superior al del govern Trias. Es frenaria una mica, què vol dir? Bueno, això que hi ha... Anem a posar xifres perquè n'han sortit moltes aquests dies. Per exemple, s'ha dit que caldrà reduir 107 milions d'euros en inversió municipal, 86 milions al 2019 i 21 milions ara. Vostès van donar una altra xifra, 1.675 milions d'euros es preveia invertir tot el mandat, s'haurien de reduir, segons vostès, 5 milions. 5 milions és el que calculem ara, ja dic, si la Generalitat i l'Estat no paguen el que han de pagar, podrien ser 5 milions menys del que nosaltres havíem calculat. Que, diguem-ne, és una cosa relativament normal que pugui passar. I després, efectivament, es produeixen reprogramacions també perquè apareixen prioritats noves, no? Per exemple, jo li dic, jo sóc del districte de l'Eixample. L'Eixample, en un moment donat, estava sobre la taula dels consellers, etcètera, etcètera, a fer una ampliació de la casa Golferic. Bueno, està bé, però en el moment en què surt una necessitat en matèria d'habitatge important a l'Eixample, el que diem és, en casa Golferic pot esperar, i el que hem de fer és comprar habitatges per evitar l'especulació. Els apropa aquests habitatges, no?, que s'estan fent ara perquè es pugui, diguem-ne, entomar la qüestió de la manca d'habitatge de manera ràpida. No? Aquests mòduls, no? Aquests mòduls no estaven previstos, no estaven previstos en el PIM. No sabíem fa temps que tindríem aquesta bombolla de lloguer tan dura que estem tenint i que necessitaríem prendre aquestes mesures d'emergència. Però quan apareixen... Això no ho sabien vostès que passaria? Pues no ho sabia ningú. Nosaltres, tan bon punt com apareixen, vam ser una de les primeres administracions que va advertir que estàvem experimentant una bombolla en matèria de lloguer i bé, efectivament, vam fer una aposta pressupostària i l'idea ara, no? La Generalitat hauria d'invertir 7 vegades més i l'Ajuntament de Barcelona està fent de Generalitat i d'Estat en matèria d'habitatge. Però ens hem inventat els APROPs, per exemple, que és una mesura innovadora que fins i tot Nova York diu que està molt bé, bueno, per això s'han hagut de destinar diners i en alguns casos reprogramar vol dir això, que quelcom que pensaves fer, no? Per exemple, no sé, la reforma del MUBA, del Museu d'Història de Barcelona, que també pensàvem, vull dir, jo sóc responsable, que porto temes de memòria i és un projecte que em sembla interessant, però si tenim necessitats en matèria d'habitatge sobre la taula, doncs les hem d'entomar. Els refugiats, aquestes últimes setmanes doncs, van arribar més de 500 persones en una setmana. Qui està assumint això? Fonamentalment l'Ajuntament de Barcelona. Ara li estem demanant a l'Estat que faci servir els fons de la Unió Europea doncs, per invertir aquí, però llavors aquests diners els has de moure. I tot i així, com dic, el 2018 la despesa social continua creixent i ja veurem què passa el 2019. Per tant, per exemple, si jo li parlo de l'escola Bressol del Raval, l'escola Bressol de la Teixonera o la de Can Carreres a Nou Barris, aquestes es faran o no es faran? Bueno, no tinc la informació de cadascuna d'elles, però ja dic, és a dir, en aquest mandat les escoles Bressol han crescut molt més que el mandat anterior i repeteixo, la Generalitat li deu a l'Ajuntament de Barcelona 41 milions d'euros. A mi em consta que el conseller Bargalló és un conseller que és sensible en aquest tema. Per tant, esperem que puguin, diguem-ne, actuar. El que no se li pot demanar a l'Ajuntament de Barcelona és que faci de Generalitat i d'Estat alhora. Dins de les nostres competències, el pressupost en matèria d'escoles bressol ha crescut moltíssim. No només ha crescut. Si vostè, Eva, recorda, quan vam arribar hi havia unes escoles bressol que estaven privatitzades i es van municipalitzar. Perquè retallar és això, retallar és privatitzar, retallar és no pagar els funcionaris, retallar és tancar l'aixeta i disminuir el que s'inverteix en matèria social. Però això no passarà. I retallar no és deixar de fer coses que estaven previstes que es fessin? No, depèn, perquè algunes coses poden caure. Per exemple, és com si vostè em diu, és retallar que no es faci el tramvia. Doncs no, perquè nosaltres el volíem fer, però no va tenir suport i llavors dic, el tramvia... Per qüestions econòmiques, és a dir, que projectes que estaven previstos que es fessin i que no es faran per una qüestió econòmica. No, però els projectes que no es fan, o que, no que no es fan, perquè tot es farà, diguem, no, o que es poden endarrerir, en la majoria dels casos són o perquè han aparegut altres prioritats, i per això li posava l'exemple, no s'amplia la casa Golferic, però es fa a la prop o es compren habitatges. Segur que si li preguntessin al govern de la Generalitat del mandat anterior en què vostès l'acusaven de retallar, potser també explicaven el mateix. Hi ha altres prioritats, hi ha els diners que hi ha, però, a veure, i per tant s'ha de prioritzar les coses. Però un moment, no? sí, però privatitzar serveis públics no és el mateix. Privatitzar serveis públics. La Generalitat, per exemple, tenia convenis signats amb entitats i els va deixar de pagar. Van pujar les taxes universitàries. És que retallar, el sentit de retallar que té la gent al cap és això. És a dir, per això nosaltres diem,
no és una retallada. En tot cas, es reprogramarà a partir d'altres prioritats o, en alguns casos, de dificultats tècniques. És veritat, per exemple, no va sortir una notícia sobre la biblioteca de Sarrià. No? Que la biblioteca de Sarrià no es farà. No. A veure. Vostè va dir que hi haurien excavadores treballant... Exacte, jo vaig dir aquest projecte es licitarà a finals d'any i tindrem excavadores a començaments de l'any vinent. Què passa amb la biblioteca de Sarrià, per exemple? Doncs que ens hem adonat que la façana de la biblioteca, bueno, exigeix, diuen els arquitectes, un cert ajust tècnic que ens demana fer un estudi. Aquest estudi pot trigar, no sé, 3 mesos, 4 mesos, i això s'ha de resoldre. Però això no és retallar. Això és el que dic, és reprogramar, que és el que fan permanentment els ajuntaments, que és reprogramar quan apareix un fet nou, quan apareix una altra prioritat, quan s'ha de fer quelcom que no esperaves fer... El ciutadà, potser que esperava aquell equipament, o aquella escola bressol, o aquella biblioteca, si li diuen que no es farà, potser és difícil de veure la diferència entre retallar i reprogramar, perquè el cert és que aquell equipament, aquest mandat, potser no es podrà fer. No, però imagina't a Sarrià. A Sarrià, el mandat anterior, el govern de Trias, el govern de Convergència i Unió, no el va fer directament. Ara es licitarà i es començaran a fer obres. I en molts altres districtes és el que diem. Quan no es fa una obra petitona en un carrer perquè s'ha hagut de comprar habitatge per evitar l'especulació, jo crec que la ciutadania això ho entén, que apareixen prioritats noves a la ciutat i per exemple, si hi ha una demanda com l'habitatge, que és absolutament central, de vegades s'han de destinar diners a les coses que... També es posposarà? Bueno, possiblement cap al 2019 es comença a treballar allà, però, per exemple, el Teatre Arnau mai no va estar sobre la taula, doncs començar immediatament, en molts casos perquè no hi ha possibilitats tècniques de fer-ho. Per exemple, en el cas del Bursí. El Bursí l'Ajuntament el va comprar, es va pactar, diguem-ne, un pressupost mínim, això ho sap tothom, ho sap el senyor Collboni perquè ell era en aquesta operació, no? Es va comprar, es va fer un manteniment mínim, diguem-ne, però no hi ha temps per fer la licitació i el contracte, no hi ha temps real. Per això no és que es faci perquè es retalla, sinó perquè no hi ha temps per fer-ho. I, per tant, es prioritzen d'altres inversions que són importants a Ciutat Vella. Per tant, se sap quantes d'aquestes inversions quedaran posposades o reprogramades? Perquè s'ha parlat d'una xifra, 159, sortia publicat a la Vanguardia. Aquesta xifra vostès la descarten? Clar que la descartem. Si aquell dia, quan jo vaig obrir el diari, vaig veure el que sortia allà i vaig sortir públicament a dir això no, això ja s'està fent. Hi havia allà escoles, hi havia una escola de Sant Andreu, que si nosaltres anem caminant ara fins a aquella escola, veurem que s'estan fent obres. I deia que això no es faria. I s'està fent ja. És a dir, per això jo deia, em sembla irresponsable que es filtri un document, que és un document elaborat pels gerents, que és un document que no havia passat encara ni tan sols pels consellers de districtes, ni tan sols pels regidors, que és un document que s'havia fet tenint en compte una previsió determinada, que era, diguem-ne, la més pessimista. Clar, quan això es filtra i s'obliga a discutir a partir d'això, però per això és el que jo li dic, o sigui, les inversions han crescut en aquests 3 anys i mig, la inversió social ha crescut, a final de mandats... Però la inversió social és després. Vull dir, la despesa ha crescut. Clar, aquí la qüestió és veure si els ingressos han crescut tant, no? Bueno, no, l'únic que hem tingut ara... Si permeten aquests ingressos que tenim gastar el que s'està gastant. Bueno, el que potser passa, i jo això ho reconec, és que no es pugui créixer tot el que nosaltres pensàvem. Hi havia un moment que l'economia anava en un sentit i fins i tot les plusvàlues creixien d'una manera determinada, que nosaltres vam pensar, si les transferències de l'Estat es mantenen i si les plusvàlues continuen creixent, doncs podrem fer X quantitat d'inversions. I per tant vam forçar la màquina i li vam dir a la màquina a funcionar, perquè no volíem que es quedessin els diners al calaix, que era el que passava abans. Milions en superàvits que no es gastaven. I llavors vam forçar la màquina. Quan veiem que hi ha un canvi de tendència, que el detectem nosaltres, però que no va sortir en cap diari econòmic ni ho va plantejar l'oposició, quan veiem que les plusvàlues es poden moure, diem prudència, prudència, continuem creixent, però frenem una mica. Frenem una mica perquè tampoc no ens podem passar i generar dèficit. O sigui, nosaltres el que tenim l'obligació és de poder equilibrar el creixement de la inversió social amb el manteniment de la solvència de l'Ajuntament. I això ho aconseguirem. Clar, a vostès no els havia agradat mai això que es quedessin diners al calaix, però no sé si potser s'ha frenat la màquina massa tard, perquè justament que vostès hagin d'arribar al final del mandat amb dificultats econòmiques, que no sé si és la paraula, dificultat econòmica, però intentant frenar coses, no sé si és el millor que li pot passar a un govern quan té unes eleccions molt a prop. No sé si vostès ja
No, pensen que això els hi pot acabar passant jo factura? Crec que no, perquè el dibuix final és un dibuix molt clar. El dibuix final és un dibuix d'increment de la inversió social. És que, és a dir, com li pot passar factura a un govern que serà l'únic de tot l'Estat que pugui dir que és el que més inversió social ha fet? Perquè això no canviarà. L'únic que podrem dir és doncs les plusvàlues han crescut menys del que ens esperàvem i això ens ha obligat a frenar i a créixer una mica menys del que nosaltres ens pensàvem. Sempre que, repeteixo, perquè tampoc li pugui donar la culpa a totes les plusvàlues. Les plusvàlues, que no les controlem nosaltres, poden caure, però repeteixo, no perdem de vista això. La ciutadania ho ha de saber. Si la Generalitat ens paga els 41 milions d'euros d'escoles bressol, es farà, s'avançarà molt més. No sé si hi comptaria gaire jo amb aquests diners. Bueno, però el meu deure, en tot cas, exactament com no hi podem comptar gaire, el que nosaltres diem és prudència. Frenem una mica perquè no sabem què passaran. I mentrestant, una, fer la feina, i dos, convidar els partits polítics que s'afegeixin. El senyor Collboni ha decidit, doncs això, filtrar un document, que era un document de gerents, que era un document que generava alarmisme, que estava desfasant. Però si la ministra ens està dient que vol col·laborar amb els governs, si el president del govern espanyol, Pedro Sánchez, diu que vol flexibilitzar la regla de despesa perquè no es pot ofegar els ajuntaments com ha fet el PP, el que nosaltres esperem és que el Partit Socialista vingui a nosaltres, ens acompanyi i reivindiqui això. Clar, però el Partit Socialista de Barcelona suposo que no té la millor relació del món amb Barcelona en Comú. Vostès el van fer fora del govern. No sé si és normal que faci aquesta oposició dura contra vostè. A mi em sembla una mica irresponsable, perquè, és a dir, filtrar coses que no són certes. Si el senyor Collboni surt del carrer i veu el que està passant a la ciutat, veurà que això no és així, ells han governat, ells saben el que està passant, saben quan hi ha una alarma real i quan no estem davant d'aquesta situació. L'economia de Barcelona està funcionant molt bé. Si vostè ho veu, cada dia arriben empreses, arriba gent de tot arreu, arriben fires, arriben congressos d'audiovisual, congressos tecnològics. Què és el que passa? Que tot i que l'economia està funcionant força bé a la ciutat, doncs és el que dic, els governs locals estan molt mal finançats perquè depenem d'ingressos que no podem tocar. I la plusvàlua és un d'aquests. El setembre i octubre va ser molt més dur per l'economia de la ciutat del que s'ha explicat? Bueno, van passar coses que sí, que no ens esperàvem, però per exemple això, no? En matèria de plusvàlua, és cert que al setembre-octubre van haver-hi moments de molta inestabilitat i van caure activitats que s'estaven fent. També és cert que després, al novembre i al desembre, això es va recuperar i després va tornar a caure. Per això dic que segons, depenent de què, hi ha una situació que és molt volàtil, però el que és cert és que l'economia de la ciutat, l'economia de Barcelona, ha mostrat una, com es diu ara, una resiliència molt important, perquè és una economia que està funcionant força bé. A mi què m'agradaria? O a mi m'agradaria viure en un país, no?, com a Suècia o com a Alemanya, on els governs locals doncs, participen en la despesa global de l'Estat en un 40 o en un 50%. Aquí estem en xifres que són les del tardofranquisme, que això és una vergonya. És a dir, que tu el que has de fer és doncs, restablir prioritats dins del que tu reps, però tu no tens marge per rebre més. Per això nosaltres diem que cal un nou pacte per descentralitzar, perquè no pot ser que els ajuntaments disposin només del 13% de la despesa, quan a Suècia, per exemple, que no és ni tan sols un país federal, això és del 40%. Només em queda una xifra per posar-li sobre la taula i que em digui si és certa o no. La despesa corrent es tocarà. Hi ha hagut una ordre de retallat en el districte com els districtes com els diferents departaments de govern d'un 5%, com s'ha dit? No, l'únic missatge que s'ha transmès és compte, perquè estem davant d'una previsió de possible baixada d'un impost i, per tant, siguem prudents i frenem. Tot això que nosaltres havíem previst fer-ho de manera accelerada, potser s'ha de frenar una mica i s'ha d'esperar. És això l'únic que s'ha plantejat, que com li deia abans, per defensar la solvència dels comptes de l'Ajuntament és el que s'havia de fer per responsabilitat, però res més. Els grups de l'oposició els demanaran responsabilitats polítiques al més alt nivell, diu el PSC, si hi han retallades, pot assegurar que no caldran aquestes responsabilitats, doncs? Bueno, jo m'estic explicant ara davant la ciutadania i m'estic explicant amb xifres i amb dades i finalment és la ciutadania la que ha de jutjar. Evidentment l'oposició està jugant, diguem-ne, al seu joc del pim-pam-pum, estan en campanya electoral i darrerament es posen d'acord en moltes coses per censurar el govern. El censurem pel Raval, el censurem pel que està passant a Fortpienc, el censurem per la gestió econòmica. Però fins fa dos dies hem tingut un baròmetre municipal on la qualificació que feia la ciutadania de la gestió econòmica de la ciutat era molt bona. I les notícies que surten en termes d'activitat econòmica són molt bones. Clar, no? Però tots els grups de l'oposició, fins i tot la CUP ha sortit avui. No, la CUP ha sortit avui dient que condemnava, que li semblava que era vergonyós el tipus d'alarmisme que estava intentant instal·lar el Partit Socialista, i ho ha dit la CUP, que és una oposició dura. També els hi han dit que ja que han de fer retallades, que les facin al circuit de Catalunya, per exemple, o al Consorci de Turisme. Els hi han fet algunes suggerències. Bueno, però això pot ser discutible, això no dic que no. Li semblaria
veuria bé, vostè, retallar algunes subvencions que s'estan donant aquests, per exemple, en el circuit? No, no, bueno, nosaltres amb el tema dels circuits... Ja en van retallar. Sí, home, ja, i tant que vam retallar, nosaltres consideràvem, el que passa és que ho hem fet progressivament perquè hi havia ajuntaments de Catalunya que estaven implicats i que necessitaven fer temps per fer aquesta transició. Però això anirà disminuint i ara que la Generalitat diu que sí que hi posarà diners, no és l'Ajuntament de Barcelona el que ho ha de fer, és que l'Ajuntament de Barcelona no pot fer totes les polítiques que li toquen a la Generalitat o li toquen a l'Estat. Alguna cosa hauran de fer. I el Consorci de Turisme també es pot reduir, per exemple, l'aportació pressupostària de l'Ajuntament? Bueno, no crec que sigui ara el problema el Consorci com a tal. El que nosaltres necessitaríem és millorar la política fiscal. No? Una cosa que vam fer és congelar l'IBI. Aquí es podria haver discutit una política alternativa, però no va haver-hi, diguem-ne, consens per poder fer-ho. Però una política fiscal diferent i, sobretot, que les administracions compleixin amb el seu paper, perquè això és el que demanem als ajuntaments, que no se'ns ofegui. I el que hem rebut en aquests anys de Madrid és ofegament. I ara estem esperançats perquè el que hem escoltat de la ministra d'Hisenda, el que hem escoltat del president Pedro Sánchez i el que hem escoltat també de la ministra Batet és que això volen canviar-lo. Nosaltres els prenem la paraula i demanem als partits que ens acompanyin, que el PSC ens acompanyi a Madrid i que Esquerra Republicana ens acompanyi a parlar amb el conseller Bargalló perquè ens tots paguin les escoles bressol. Tots els grups els estan acusant per una qüestió purament electoral, llavors? No tenen raó? Bueno, no, els grups estan... Jo crec que hi ha molt d'electoralisme. No hi ha hagut mala gestió econòmica, l'Ajuntament, ni errors. No, mala gestió econòmica no. Mala gestió econòmica, evidentment no. És un ajuntament, com dic, molt solvent. Totes les agències de qualificació de deute ho diuen claríssimament, ho diuen claríssimament. El que passa és que es va produir un escenari que no podíem preveure. Qui va preveure de l'oposició que les plusvàlues podien caure? Ningú. Parlem d'habitatge. L'alcaldessa ha anat a Nova York aquests dies, ha comparegut davant de les Nacions Unides i ahir justament vostès també van anunciar sancions per a aquests grans grups inversors que facin moving immobiliari. Comencem per aquesta internacionalització, podríem dir, del problema de l'habitatge. S'ha anat a veure també l'alcaldessa de París, ha anat a veure l'alcalde de Londres. Quin rebut o quin retorn tindrà tot això d'intentar portar al món el problema de l'habitatge i intentar buscar el suport també d'altres ciutats? Bueno, jo la veritat crec que bé, o sigui, jo estava aquí a Barcelona, evidentment, però quan veia les notícies que anaven sortint estava molt orgullós de la meva ciutat, perquè pensava, Barcelona està fent de portaveu de ciutats importantíssimes del món, no? De ciutats com a Londres, com a Nova York, com a Amsterdam, com a Montreal, que es posaven d'acord per dir que l'habitatge és un dret bàsic i que s'ha d'aturar l'especulació en les ciutats. I veure que Barcelona parlava a les Nacions Unides moltes vegades en noms d'aquestes ciutats, a mi em sembla molt important. Per què? Primer perquè ens fa prendre consciència del que tenim sobre la taula, i ens fa veure que moltes coses que de vegades aquí es qüestionen, les grans ciutats del món se les estan plantejant. Nosaltres vam tenir una discussió política fins fa poc si els promotors havien de dedicar o no un 30% dels habitatges a habitatge assequible. I això és on sortiran? Bueno, jo espero que sí, espero que aquests viatges serveixin per dir, miri, l'alcalde de Londres, senyor Collboni, l'alcalde de Londres, que és laborista, diu que sí, l'alcaldessa de París, la senyora Nidalgo, que és socialista, també diu que sí, l'alcaldessa de Montreal, que ve d'una altra força política, diu que s'ha de fer, a Nova York diuen que s'ha de fer i que es fa, i que és normal que es pugui fer. No? És a dir, el control del lloguer. No? Ara el govern de Pedro Sánchez ha anunciat l'extensió dels contractes. Per nosaltres és un mínim, però és poc, perquè el que volem és que s'aturi d'alguna manera aquesta pujada indiscriminada. Però si a Berlín ho fan, per què no ho podem fer nosaltres? I limitar a sancionar els que fan moving immobiliari, clar, això ho preveia la llei de l'habitatge del 2007, per què no s'ha començat a fer fins ara? O no es començarà a fer a partir d'ara? Bueno, perquè no s'ha fet abans? Bueno, perquè de vegades es busca escletxes, no era una cosa evident. El fenomen dels fons d'inversió aquest és un fenomen també relativament nou en el món. El del moving no. Com? El del moving no. El del moving no, però el tipus de moving que estan fent aquests fons d'inversió, abans eren propietaris concrets, immobiliàries, però el moving que estan produint aquests grans fons d'inversió, que són fons internacionals, Blackstone, són grans multinacionals que estan especulant en les ciutats, comprant pisos sencers, pressionant els veïns, moltes vegades amb pràctiques mafioses, això no ho havíem vist. I el que hem dit ara és, què havíem fet nosaltres amb aquest fons? Primer, públicament vam dir, a Barcelona tota la gent que vulgui fer negoci, no?, de manera generant ocupació de qualitat o amb responsabilitat social, és benvinguda a la ciutat. La gent que vol venir a especular a la ciutat i que vol trepitjar els drets dels veïns són enemics d'aquesta ciutat. I llavors, vam fer algunes reformes, com per exemple, que no facin servir les rehabilitacions, no?, com una manera d'engany per fer fora els veïns. I el que hem dit ara és, mira, tenim la llei d'habitatge, això no ho havíem vist, tenim aquell article de moving que es feia servir a començament dels anys 2000,
doncs els activem, aquesta via administrativa, perquè en la via penal no ens estem ensortint. Això no se'ls havia acudit abans? Ho dic perquè estem al final del mandat. No sé si se n'han adonat que resoldre els problemes de l'habitatge un ajuntament no ho té tan fàcil com vostès potser pensaven. No, no, tot el contrari. Nosaltres vam anar per la via penal. El primer que vam pensar és, això són possibles fets delictius, la demanem a Fiscalia que actuï, i llavors el que vam veure és que Fiscalia no estava sent prou activa i vam dir, doncs no ens esperarem a que funcioni la via penal. Si la via penal no funciona, buscarem una via administrativa. I com que la llei pel dret a l'habitatge estableix la possibilitat d'aplicar multes entre 90.000 i 900.000 euros, el que hem dit és, doncs igual que vam multar Airbnb, igual que vam multar Endesa i les grans companyies quan no compleixen amb les seves obligacions, doncs fem-ho també amb els fons d'inversió i ara farem servir també aquesta via. Ha augmentat la col·laboració amb la Generalitat en matèria, per exemple, de seguretat. Dimecres hi ha junta bilateral o comissió bilateral entre les dues administracions. Són bones les relacions amb la Generalitat? Bueno, sens dubte han millorat, és a dir, que es poden... La mare de diners. Com? Per la mare de diners, però, per exemple, en tema de Mossos d'Esquadra, de seguretat... No, hi ha hagut una certa coordinació, però és cert que durant la vigència de l'article 155 tot això era molt complicat, era una situació d'excepcionalitat institucional, que no anava bé a ningú, ara és molt més fàcil la coordinació, vam tenir trobades, jo vaig trobar-me amb el conseller, és a dir, hi ha un diàleg que és molt més fluid ara, i per tant, el Raval, en molts temes, diguem, ens hem de coordinar, serà molt més fàcil. Vostè aviat serà alcalde accidental, suposo que aquest estiu li tocarà, no?, substituir a l'alcaldessa en algun moment. Bueno, em tocarà, però com que també tinc estiu, tinc compromisos institucionals i personals a Amèrica Llatina. Estaré a l'Uruguai i a Argentina i, per tant, estaré un temps fora, també. Quan torni serà ja moment de pensar més en precampanya o campanya electoral, perquè acabarem el curs amb unes eleccions municipals, suposo que vostè ho sap molt bé. Tornarà a repetir al costat de l'alcaldessa vostè la llista? Bueno, encara això ho ha de decidir la gent, no?, de Barcelona en Comú. Li puc preguntar si vostè en tindria gana. Jo sóc un municipalista convençut i, per tant, defensaré Barcelona i el municipalisme perquè m'ho crec, és a dir, la democràcia local on calgui, a les institucions, on sigui, a l'Ajuntament, fora de l'Ajuntament, com a professor universitari, com a feia abans, com a activista veïnal, ho continuaré fent, però el municipalisme és la meva passió. Ara que acabem el curs, li ha agradat ser primer tinent d'alcalde? És intens, però és un enorme privilegi, la veritat. En una ciutat com a Barcelona és un enorme privilegi. Anirem parlant. Gràcies, Gerardo Pissarello, per venir al Bàsics i, si no ens veiem ja, bon estiu. Bon estiu a vosaltres. Moltíssimes gràcies. Bona nit.